Aquest dimarts, els infants de l'Escola Bressol Municipal de la Pobla de Segur han fet de científics a través del projecte Lab 06, una iniciativa que vol acostar la ciència als infants de 0 a 6 anys mitjançant la pròpia experimentació, han pogut gaudir de diferents activitats. Tots aquests materials que veieu aquí darrere meu experimentaran, investigaran, observaran, provaran, faran ciència. És una ciència del dia a dia, una ciència quotidiana que ens ajuda a entendre què és el que passa al nostre voltant. A la sala central de l'escola s'ha posat uns mòduls de fusta amb activitats i materials diversos per promoure el joc lliure entre els dos cursos més grans, mentre que els més petits han tingut una adaptació de les activitats dins de l'aula. Nosaltres fem material molt versàtil, que això vol dir que qualsevol infant que passi per aquí, sí que el que recomanem que amb aquests mòduls passin infants que caminin, o si més no, que es puguin desplaçar, perquè així ells puguin apropar-se a cada estança, i bueno, això, experimentaran, s'aproparan, estaran uns 45 minutets, que pensem que és el temps ideal per ells. Lab 06 és un projecte que va néixer fa 7 anys per aproximar la ciència als més petits. Es troba ubicat a la Universitat de Manresa, però porten les activitats arreu de Catalunya. L'Escola Bressol de la Pobla és la primera llar d'infants del Pirineu que sol·licita l'activitat i aquest cap de setmana Lab 06 es desplaça al Pont de Suert per aproximar també la ciència als infants del municipi.